En la visita avui a l'espai de benvinguda educativa de Cornellà, el president Montilla s'ha referit a les dades de l'atur a Catalunya. Al bell mig d'una situació de crisi, Montilla ha afirmat que cal felicitar-se per la nova baixada en el nombre de desocupats al darrer mes. 19.000 aturats menys durant el mes de maig. Ja al mes d'abril s'havia produït una reducció de 10.000 persones. Al mes de maig, 19.000. Jo crec que, com no tot, afortunadament, són dades negatives, quan hi ha dades positives també a l'economia i a l'ocupació cal posar-les de relleu. I segurament aquestes dades positives tenen alguna relació, com no, també amb tota la feina que s'està fent. Unes mesures en què treballen conjuntament sindicats, ajuntaments i govern, perquè és precisament en atur i immigració en què és necessària una estreta col·laboració. Fruit d'aquest treball colze a colze neixen els espais de benvinguda educativa. Amb el de Cornellà, inaugurat el novembre passat, a Catalunya en comptem fins a 5, tots ells instruments per facilitar la integració dels nouvinguts a l'escola pública.